ajudats a passar una bona estona. Nosaltres som els alumnes de 5è A de l'Escola Mòbil. He preparat una petita representació d'una obra que hem escrit entre tots, a partir d'una idea de les nostres companyes de classe. Hem fet molta feina i hem posat molta edició perquè us surti molt bé. Volem aprofitar aquest moment per donar les gràcies a la Carme i a la Maria Antònia per haver-nos donat una mà en algunes coses de l'obra. Bé, i doncs res, més que esperar que ho disfruteu. Això era i no era un dia normal d'escola. Quan va començar la classe i... Bon dia, nits. Com va? Molt bé! Avui farem un projecte sobre un viatge en el temps. Jo vull viatjar a l'època dels llibres i vull conèixer els ancients paus. Jo a l'època de les matemàtiques. Jo a l'època dels viatges d'allà. Jo amb tothom vull roba de marca. Vosaltres quatre heu de fer un projecte sobre un viatge en el temps. Sí! És que sempre vos queixau? Però mestre, però mestre, deixa que en Jonathan, jo i en Miquel mai mos queixam. Per què? Bé, bé, res. D'aquí un poc no faràs tu bé. Sona el timbre i els quatre junts surten de l'escola. Se'n pas d'anar al poble escolar i de cop i volta... Ben, va, que no ens va passar com un! Sí, Maria! Sí, Maria!
El rei i la reina estaven tan tranquils mirant el bufó que feia una divertida explosió. Pues res. Ai, no? I què passa? Que és molt important. Sí.
Miquel van tornar a l'escola. Sí, ja hem arribat a l'escola! Another one in the best.